El Consell ha aprovat un conveni amb l'Ajuntament de València i les Universitats Politècnica de València i la de València per al desenvolupament i coordinació d'accions conjuntes per a que València siga ciutat 5G. Ara, amb aquest conveni, s'articula la promoció de València amb motiu de la celebració en la ciutat de València del Global 5G Events, que reuneix a les associacions internacionals de comunicacions mòbils 5G dels 5 continents i de la European Conference on Networks and Communications, que reuneix a prop de 40 projectes d'investigació europeus que estan actius en el programa Marc Investigació Horitzó 2020. Es tracta de dos esdeveniments que tindran lloc al CAP i Casal el pròxim mes de juny, amb una gran repercussió internacional, on es presentaran novetats tecnològiques a nivell mundial i que permetrà donar projecció internacional a València com a ciutat tecnològica. La Universitat Politècnica està posant en marxa un camp de proves de tecnologia 5G que s'integrarà dins de les demostracions d'aquests events, que situa València com una de les poques localitzacions europees amb un camp de proves complet 5G. I també la Universitat de València ha participat en projectes d'investigació nacionals i europeus. Per tant, amb la participació de la ciutat de València en aquestes cites internacionals tecnològiques de primer ordre, el nostre territori es posiciona de manera estratègica en la innovació i l'avantguarda tecnològica.